Ring, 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 ring. Hola, em dic Àgata Cristina, però els meus amics em diuen Cassie. Detectiva privada especialitzada en robatoris i vigilància. Que emocionant, no? La veritat és que últimament sí que he patit alguns petits robatoris. I ets bona? Clar que soc bona. Soc la millor. 7 dies. Ho aconseguiràs a ser. El meu instint de detectiva em diu que amb aquest Vincent passa alguna cosa estranya. A més, estic segura que estava a punt de robar alguna cosa quan l'he vist a la botiga. Mans enlaire o pantalons avall.